bocairentins, bon dia, gent de la Vall d'Albaida, bon dia músics i aficionats. Aneu a escoltar una cosa única. L'obertura de Quirem Fanfàrria, que l'ha compost Josep Rafael Pasqual Vilaplana, està basada en temes populars de Bocairent, combinats amb noves melodies. Tot això tractat d'una manera contemporània, amb una instrumentació no massa convencional, formada per dolçaines, grup de metalls i soprano. Participa la Xafigà de Muro, el grup de dolçainers de la Xafigà. El grup de metalls, compost per músics de Bocairent i de tota la vall. I participa també de manera extraordinària la soprano alcoiana Maria Rivera, que torna ara del Metropolitan de Nova York. I com que hem vingut a inaugurar una diada musical, anem a escoltar música. Que disfruteu.
macho, la capo. Rafael m'acaba de comunicar que tot seguit, quan ens desplacem al poble, tornaran a interpretar Te Cridem Fanfàrria a la plaça del poble. Si voleu escoltar-lo, allí estarem.